La Catedral de Barcelona ofereix una experiència 360. La Seu barcelonina evoluciona les seves visites de la manera més interactiva. Arriba l'hora d'entendre la història viva del temple i de descobrir els llocs més inaccessibles gràcies a la innovadora conceptualització del recorregut visitable, ara amb un dispositiu mòbil. La idea de la guia multimèdia no és afegir alguna cosa, sinó explicar el que no es veu. La catedral no són pedres, sinó que és una comunitat viva. No només actual, sinó que entronca amb la història de les persones de la ciutat. 6 idiomes i subtítols per a persones amb discapacitat auditiva, imatges d'altíssima qualitat i 2 recorreguts disponibles per un preu de només 4 euros. Així de fàcil és seguir tots els indrets de la catedral, ja sigui al cor o a les capelles gremials tancats als turistes, al claustre i també al terrat, que en breus incorporarà una vista virtual. El que explica la guia multimèdia no són dates i autors, sinó quin ha estat la vida de la catedral i com hem arribat fins aquí i la realitat actual. Entre 300 i 400 persones al dia ja gaudeixen des del passat 10 d'abril d'aquest nou sistema de guies de darrera generació digital. I així, la Catedral de Barcelona es converteix en tota una experiència interactiva que no deixarà perdre ni un detall.